Els i les millors alumnes dels centres educatius de Montornès durant el curs passat han rebut els premis a l'excel·lència educativa. L'Ajuntament destina una partida de més de 3.500 euros a reconèixer l'esforç d'estudiants amb bones notes i treballs, des d'estudiants d'ESO a cicles formatius o graus universitaris. La gran novetat dels Premis a l'Excel·lència Educativa ha sigut la incorporació dels reconeixements als millors treballs de síntesi dels cicles formatius de cuina i gastronomia i de restauració de l'Institut Marta Mata del curs 2022-2023. En Seidú, per exemple, ha guanyat el de cicle de cuina i gastronomia gràcies al seu projecte de restaurant senegalès. Si me imagino la dificultad que he tenido por el trabajo, y por el proyecto, y lo valoro mucho. Es una cosa muy importante para mí. Muntar una empresa hotelera, que pot ser un restaurant, una food truck, un bar, una hamburgueseria, una cocteleria, i llavors ells fan un pla d'empresa i un pla de viabilitat i finalment la conclusió també és veure si és viable o no és viable aquesta hipotètica empresa. Els estudiants ja van rebre l'import econòmic anteriorment i ara s'ha fet un acte simbòlic en què se'ls ha entregat un diploma i una motxilla com a obsequi. Hi ha hagut diversos premiats, entre ells els de millor nota de batxillerat i la millor nota d'accés a la universitat. Fos la dedicació, les meves ganes, motivació per aprendre, estan reflexades en aquest premi que m'han donat i molt agraït també. Poder culminar-lo amb una bona nota a l'ESPAU és com una forma de veure que el que has fet durant aquests 2 anys ha donat fruit, no? L'Ajuntament destina 3.600 euros a aquesta convocatòria, 1.000 per la millor nota a l'acabament d'un curs universitari, 500 a la millor nota al finalitzar el batxillerat, a la millor nota d'accés a la universitat i a la millor nota a l'acabament del pla formatiu de transició al treball i 100 euros a la millor nota en finalitzar l'ESO per cada grup. És important celebrar precisament que hi ha una estratègia d'èxit escolar amb tots els recursos que s'acompanya als alumnes perquè hi ha aquests objectius i que formen part de tota l'activitat que es fa entorn de l'impuls de l'educació. D'altra banda, l'Ajuntament també ha destinat 525 euros a premiar els 3 millors treballs de recerca de segon de batxillerat del curs 22-23 de l'Institut Vinyes Velles. Els premis han sigut de 300, 150 i 75 euros respectivament.